Fa 53 anys un grup de pares es reuneix i decideix que l'etapa de tenir les persones amb discapacitat amagades a casa, cal recordar que fa 50 anys, només 50 anys, teníem les persones amb discapacitat amagades. No era com que hagués passat alguna cosa dolent, que t'haguessin castigat tenint un fill amb discapacitat. Doncs aquests pares es rebel·len i diuen que no, que tenen dret a tenir una vida normal. I el primer pas que fan és fer una escola, perquè els seus fills puguin estudiar. Les persones ens venen derivades normalment des de serveis socials, des de Foment de Terrassa o des dels centres de salut mental, i un cop ens deriven aquestes persones, les psicòlogues del Centre Especial de Treball són les encarregades de fer una primera entrevista, conèixer la persona, i després també ho fem conjuntament amb el coordinador de cada àrea, que és qui determinarà quines habilitats ha de tenir la persona pel lloc de feina que ha d'ocupar. La veritat és que ho valoren moltíssim i els monitors creiem que ens hem de sentir orgullosos perquè se'ls nota que venen amb ganes. Doncs, evidentment, el que fa el treball és normalitzar les seves vides, que tinguin una ocupació, una rutina, sentir-se útils. A part de l'atenció laboral, perquè se'ls ha d'ensenyar a fer les feines, també se'ls ha d'acompanyar perquè hi ha dies que estan millor, altres dies que estan pitjor, i has d'anar compaginant el que és laboral i el que és social. Nosaltres toquem bàsicament discapacitat intel·lectual, persones amb discapacitat intel·lectual, persones amb paràlisi cerebral i persones amb malaltia mental. Clar, cadascú fa una tasca diferent perquè cadascú té les seves possibilitats i les seves limitacions o les seves potencialitats, amb la qual cosa fem tallers i els intentem adaptar a cadascuna d'aquestas características dels usuaris que aquí tenim. El Alex está explicando su papel, que es el protagonista este año, aparte de que le encanta bailar. Potenciem l'autonomia aquí a l'aula d'informàtica. Pensa que porten pulsadors, porten programes adaptats, tenen programes adaptats que els hi poses el programa, els pulsadors, i ja no has de fer res més. Ells ho poden fer tot.